Hola, ara passo a parlar-vos de Guinea Equatorial, tal com us havia dit. Llavors, Guinea Equatorial, com sabeu, és excolònia espanyola. I vaig visitar Guinea Equatorial el 1994. I vaig veure, per conèixer el país, per veure com estava, què es podia fer en cooperació i coses d'aquestes. El país és un país petitet, té 28.000 i pico quilòmetres quadrats i només té una mica més d'un milió d'habitants. O sigui, comparat a Catalunya, és molt més petit. Per tant, aquí veieu el país, veu, i el curiós d'aquest país també és que està dividit en dues grans zones. Una és l'illa de Bioko, on hi ha l'illa de Malabo, on hi ha la capital Bioko, i l'illa del continent, on hi ha la ciutat de Bata. O sigui, són dos grans blocs. La capital, Malabo, està a l'illa, que l'illa està, curiosament, davant del Camerún. I això va ser tota una història de l'època de l'esclavitud espanyola, etc. En tot cas, aquí us he ensenyat això. I Guinea Equatorial, resulta que quan va tindre la independència, ara fa més de 38 anys, doncs la independència d'Espanya va cedir el govern de Guinea Equatorial a Teodoro Obiang Nguema, un guineà, però que de fet és un dictador absolut. I fa 38 anys que és president de Guinea i ha imposat una dictadura terrible al país. Llavors, no hi ha cap propietat personal, familiar, de res. Tot és propietat de l'Estat, el continent i l'illa. I llavors, les riqueses del continent i l'illa, el Teodoro Obiang i la seva família, doncs, s'ho reparteixen, i el seu govern també, i després, per mantindre aquest poder, el Teodoro Obiang doncs, paga un exèrcit, va pagant l'exèrcit de guineans per controlar el seu poder. I així la gent s'apunta a l'exèrcit perquè així té alguna cosa per menjar. Perquè si no, tot el treball que fan és a les finques, les propietats que són de l'Estat. I això s'ho enriqueix el govern de Guinea. En la qual ells no tenen cap independència. Des del meu punt de vista, és una nova forma d'esclavitud. I aquí veieu la fotografia del Teodoro Obiang i una petita explicació, no sé si la podreu llegir, que explico això de l'esclavitud de Guinea Equatorial. Heu vist també que en quant a riquesa, diguéssim, té amb els pous de petroli, té dos, i ara sembla que són tres pous de petroli, un al continent, l'altre a l'illa, que exporta el petroli, i això és una gran riquesa pel país. Una altra gran riquesa, sobretot a partir del continent, on hi ha la selva africana, tota la vegetació dels arbres, els troncs, que exporta Guinea Equatorial, també enriqueix el país. I després hi ha mira el producte que ells fan del cacau, el cafè, el cafè. Ells cultiven el cafè, els camperols cultiven el cafè i llavors això s'enriqueix al govern. Els camperols, de fet, s'han vist obligats a buscar petits raconets al país per tindre el seu propi terreny individual i allà poder cultivar alguna cosa i poder treure algun dineret que complementi el que els hi paga el govern per treballar per l'Estat. Bueno, amb això acabo l'explicació d'una excolònia espanyola on es parla també el castellà com a llengua oficial, a part d'altres llengües oficials, però el castellà és llengua oficial del govern, i la història d'una excolònia espanyola pues, que ha acabat amb una dictadura que és la dictadura més antiga d'Àfrica. O sigui, el Teodoro Obiang fa 38 anys que és dictador a Guinea Equatorial. I ell no té cap intenció d'anar-se'n, ni fins que es mori segurament continuarà com d'altres dictadors de la nostra història de país de l'Estat espanyol. Una abraçada i fins aviat.